La pregunta és ben fàcil, Vale. però a la vegada és molt difícil. Què és un holograma, vaja? Com s'ha de fer, si s'ha de plantar... He arribat a la conclusió que és un dibuix molt gran, que té color però és transparent. És molt gran. Sí que es veu perquè té color però és transparent. Saps? L'holograma és com si fos allò, qualsevol imatge que tu enfoques cap al cel i llavors la imatge ho realitza una altra, saps? És una imatge real, projectada entre aigua i terra, i llum. Un holograma és quan jo m'he un cafetet i me fem un cigarro, vaig al vàter i faig un holograma. No sé, jo m'he inventat un sentit així, un estil de Maria, pues per fumar una mica. És una visió. Però... imaginària. No, imaginària no és imaginària. Un holograma és visual, està fet suposo que amb coses tecnològiques i tal. Serà que parli que ella s'enrotlla. És real, sí, clar que és real. Que tu veus una cosa diferent. De la que sembla que és. T'enganya. Però és un enganyabobos, vamos. És la representació d'una imatge mig opac i transparent. Placa o clitxer fotogràfic obtingut mitjançant la tècnica de la holografia. Tècnica fotogràfica que serveix per obtindre reproduccions en 3 dimensions d'una imatge mitjançant la interferència de 2 cares dels raigs làser. Un holograma és com una espècie de projecció tridimensional que pareix una cosa que no. Lo que surta de la Guerra de Galàxies, tio. R2D2, hologrames. Un holograma no és una imatge d'aquestes rares? De les imatges que es reprocrea, la imatge. Bueno, que es torna a fer la imatge, que es veu. Un holograma? Què és això, un holograma? Un programa! Un programa que sigui, pot ser un programa d'esport o un programa de pirat. es una serie de órdenes o cosas que te pones tú. No, cállate. Y tienes que ir haciéndolas, ir siguiéndolas. Tiempo. ¿Ya? Bueno. Un hombro. Holograma, sí. Sí, con piel, con tus palabras. Sí. ¿Un rótulo de un título o algo de eso? No, ¿no ha hecho un cronograma? Cronograma, sí lo dieron. Un cronograma. Un holograma és una simbologia nacional i vista des de diferents punts de vista d'una o diverses coses que representa la veritat absoluta i oculta de l'OC. It's a dark night.